arribat l'estiu brillant, Nil i Max van somiant. Per fi ha arribat l'estiu. En Nil i en Max estan emocionats. Volen jugar, anar a la platja, banyar-se a la piscina i, sobretot, els encanten les motos. Max, què farem a aquestes vacances? A mi m'agradaria fer un viatge en moto. A mi també, però no tenim moto. I som massa petits per viatjar sols. Va respondre en Max. No és just. Sempre diuen que som petits per fer les coses que ens agraden. Va protestar en Nil. Aquella nit, mentre dormien, una llum brillant va aparèixer a l'habitació. Era una fada màgica. Nil i Max, us concediré un desig. Demà podreu viatjar amb una moto màgica. Només haureu de pensar on voleu anar i prémer un botó. Però compte, només tindreu un dia. L'endemà al matí, en Nil i en Max es van despertar i, sorpresa, a cada habitació hi havia una moto Vespa màgica dels anys 80. La d'en Nil era verda i la d'en Max groga. Al parabrisa hi havia escrit el nom de cadascun. Van pensar en els seus avis i van aparèixer a Martorell, on van jugar amb els cosins i van fer abraçades ben fortes als avis. Després, amb un sol pensament, van volar fins a Roda de Berà. Es van banyar a la platja, van fer castells de sorra i van visitar els seus amics titelles, en Bob i la Matilda. I encara quedava més. Van passar per PortAventura i van pujar a totes les atraccions. Reien, cridaven i gaudien com mai. Quan el sol començava a pondre's, van prémer el botó una última vegada. Van arribar al restaurant de la tieta Belén, on els esperava un sopar deliciós i una abraçada del cosí Jordi. Quan van tornar a casa i van anar a dormir, els cors els bategaven forts d'emoció. L'endemà, les motos ja no hi eren, però els records d'aquell dia màgic es quedarien amb ells per sempre. Potser tot va ser un somni, o potser no. Perquè, quan comença l'estiu, tot és possible. Ja ha arribat l'estiu